Segons un estudi de 1907 del doctor McDougall, l'ànima pesa 21 grams. Ni més ni menys. O el que és el mateix, la meitat d'aquesta bossa. De debò que les nostres ànimes són unes patates, paprika i barbacoa? El meu pes dividit entre 3.333,333. Va, home, va! M'hi nego. 21 grams, ni més ni menys. I si fos així, Quant pesaria l'ànima d'una pel·lícula? Hauries de sumar-hi la del guionista, que encén la primera espurna, també la de la sonidista, que dona vida al silenci, la de la directora de fotografia, que fa visible l'invisible, o la del director, que sí, Barrena, que és la més important de totes. Això només per començar. som tantes ànimes! Però moltes, eh? I quan el pes de totes aquestes ànimes s'ajunta, l'ànima de la pel·lícula pesa. I pesa molt més que 21 grams. Pesa tonelades. Sobreactuat. I quin sentit tindria posar-hi l'ànima si després no ho podem celebrar?